Et penses que no tens idees per escriure? Doncs segur que no és veritat, perquè tothom té idees i de fet les idees són a tot arreu, només cal estar atent o atenta per reconèixer-les. Les idees les podem tenir a dins nostre o a fora. A dins, per exemple, són els records, els pensaments, els somnis. A fora és tot el que ens ofereix el món exterior, des dels titulars d'un diari, una imatge que veiem en un anunci, una escena que presenciem en una pastisseria, una conversa que sentim a l'ascensor, qualsevol cosa d'aquestes poden ser idees per una novel·la o per un conte. Per exemple, la meva novel·la Dos cavalls neix un dia que llegeixo un titular que parla de dos nens que han estat trobats en un cotxe abandonat a la ciutat de Granada. I així neix aquesta novel·la. Dues coses molt importants respecte a les novel·les. La primera, portar les antenes sempre aixecades per reconèixer quines idees ens emocionen, quines idees ens interessen. Segona, per no oblidar-les, apuntar les idees en una llibreta.